Benvinguts. Estem molt contents avui doncs, de poder celebrar el centenari del pare Cebrià Grau i Obiols, perquè doncs, és una persona que aquí a Andorra va investigar molt, va ser molt reconegut per les seves recerques. A més a més, doncs, la plataforma d'entitats agrocultural va decidir en reunió d'entitats doncs, concedir-li el primer premi agrocultural que es va concedir, el primer de tots, va ser per ell l'any 2001, i com que ell ja estava delicat de salut i no es podia desplaçar, doncs vam agafar un autobús, tots els membres de les entitats, i vam anar tots a Montserrat, perquè li volíem lliurar personalment, el vam revifar una miqueta, i doncs va estar molt content de rebre-ho i nosaltres encara més doncs, de poder-li lliurar. El pare Cebrià, per la Societat Andorrana de Ciències, que jo recordi, no vam aconseguir de poder trobar una ocasió per fer un acte conjunt, perquè doncs, va coincidir en un moment que la SAC doncs, tenia un baixón d'activitat degut a diversos factors, i doncs, després ell ja no tenia prou salut doncs, per poder dedicar-s'hi. I en canvi sí que doncs, en la revista Agrocultural número 3, el febrer del 2005, doncs, quan ell havia mort, doncs, sí que se li va dedicar doncs, un espai que el podeu trobar a internet, a la biblioteca de la Universitat d'Andorra, perquè està exaurit, però doncs, on hi ha doncs, una part de la seva obra. Aquesta conferència d'avui, que ens impartirà la Semenina Marquès, doncs, és una primera part d'una segona part que es farà doncs, a la cloenda del centenari, el mes de maig, perquè ell era nascut el 21 de maig. Doncs abans del maig farem doncs, una altra conferència amb el seu entorn i de la seva obra. Pel que fa doncs, al conferenciant d'avui, que doncs, tots el coneixeu, hi ha uns folletons per aquí amb el seu currículum. Ell és nascut a Oliana l'any 1940, es va ordenar l'any 1963, va estudiar Humanitats, Filosofia i Teologia al Seminari de la Seu d'Urgell, Dret Canònic a la Universitat Pontifícia de Salamanca i Arxivística a l'Escola d'Arxivística del Vaticà. Entre, a més de càrrecs parroquials, doncs, té és canonge d'Urgell des del 1985 i és secretari del Museu Diocesà, va ser secretari del Museu Diocesà i és en aquest moment doncs, arxiver diocesà i capitular d'Urgell. En aquest petit currículum que ell ens ha proporcionat, doncs, a banda de que doncs, ell va conèixer personalment el pare Cebrià i va treballar amb ell i doncs, ha sigut qui ha continuat la seva obra a la revista Urgèlia i amb els quaderns de recerca històrica doncs, ha agafat una mica la seva torxa i la continua, però doncs, a més ha col·laborat amb la Societat Andorrana de Ciències en altres ocasions, en les setenes trobades culturals pirinenques que es van fer a la Seu d'Urgell, amb un treball que es deia la sol·licitud dels bisbes d'Urgell per a les vies de comunicació, en els papers de recerca històrica el 2004, amb un article sobre en Cebrià Baralt i Obiols, l'historiador de la Vall de Castellbó, i a la setena diada andorrana a l'UCE, l'any 2003, amb un article que deia el bisbat d'Urgell, aglutinador dels territoris pirinencs i la seva relació amb altres territoris francesos. Per tant, doncs, la col·laboració mútua doncs, va seguint i ara doncs, avui ens impartirà aquesta conferència sobre el pare Cebrià, monjo de Montserrat i un eminent historiador d'Andorra, seguint el seu títol. Quan vulgui. Príncep, senyora ministra, senyor arxiprest i presidenta i senyores i senyors.
abans de començar la conferència he de dir que aquesta conferència hi tinc molt apreci per dues circumstàncies. Primer, fa 50 anys que jo venia aquí cada setmana a ensejar amb l'Orfeó, o sigui, amb el Robert, i ens trobàvem aquí, no sé si és ben bé aquí en aquell lloc, o estava desplaçat una mica més enllà, però era en aquest edifici. I segon, avui que hem de parlar del Cebrià Baralt, jo el vaig conèixer ja aleshores, a partir de l'any 1965, que jo vaig començar aquí, vaig estrenar de vicari o no, que no com sabem. Per tant, vull dir que aquesta conferència, doncs, tinc el plaer de poder-la fer. Volem commemorar i celebrar el centenari del naixement del pare Cebrià Baralt i Obiols, monjo benedictí de Montserrat i un eminent historiador del bisbat d'Urgell i d'Andorra. En primer lloc, presentaré unes dades biogràfiques, és a dir, tot el seu recorregut de la seva vida, que és molt dens. El 21 de maig de l'any 1917 nasqué a Can Roca del poble del Vilar de Cabó, fill de Miquel i d'Alfonsina. Era el fill menor de 9 germans i li posaren per nom Francesc de Sales. Més endavant, quan ell entrà a Montserrat, li canviaren el nom per Cebrià. La seva família fou verament levítica perquè altres 4 germans seus foren preveres també religiosos. 3 eren salesians i un altre, 7 anys més gran que ell, l'Antoni, que es deia pare Maiol, fou també monjo de Montserrat. Els primers estudis els feu a Pons, que tenia parents, amb els germans de les escoles cristianes. Però, seguint la seva vocació a la vida religiosa, als 10 anys, l'any 1927, ingressà a l'abadia de Montserrat, on rebé la seva primera formació. Inicià el seu noviciat el 30 de juliol de 1933 i emeté els seus primers vots monàstics el 6 d'agost de 1934. Durant aquest primer període de la seva joventut tingué per abat l'abat Marcet i els priors Gregori Maria Sunyol i també Robert Maria Grau. Al seu temps, Anselm Maria Albareda i Romaneda s'ocupava de l'arxiu de Montserrat, però quan el pare Albareda fou cridat a Roma per a regir precisament la Biblioteca Vaticana, provisionalment encarregaren l'arxiu de Montserrat al pare Cebrià, que ara no era prevere. Per a completar i perfeccionar la formació del jove Cebrià Baralt, l'enviaren a l'estranger, primer a Alemanya i després a Roma. Efectivament, l'any 1936 es traslladà al monestir de Maria Lach, això és Renània, per a completar la seva formació filosòfica. A l'inici de la Guerra Civil, juntament amb altres companys, es trobava a l'esmentat monestir. I providencialment, perquè no sofrí la sort d'altres companys, també seus de Montserrat, els 23 benedictins que moririen màrtirs, inclòs
el que era el seu prior, el pare Robert Grau, fill de Coll de Nargó, de la qual parròquia me n'ocupo jo ara, i que recentment han estat tots proclamats beats. L'any següent, 1937, es traslladà a l'arxibadia de Beuron, també a Alemanya, on inicià la teologia i l'1 de gener de 1939 feu la professió solemne. Acabada aquesta primera etapa d'estudis a Alemanya, passà a Roma el juliol de 1939 per a continuar els cursos de teologia a l'Ateneu Pontifici de Sant Anselm. Però l'any següent, 1940, per efectes de la Guerra Mundial, hagué d'abandonar els estudis i retornar a Montserrat. I el 10 d'agost de 1941 rebé l'ordenació sacerdotal de mans del bisbe de Tortosa i administrador apostòlic de Lleida, Manuel Moll i Saló. Passada la Segona Guerra Mundial, es dirigí novament a Roma per a cursar-hi els estudis de la que serà la seva veritable especialitat, la història, en la qual realment excel·lirà i publicarà una obra molt extensa. En efecte, l'any 1947 cursà estudis a la Pontifícia Universitat Gregoriana de Roma, a la Facultat d'Història, on romangué fins l'any 1950. L'any 1949 defensà la seva tesi doctoral Joaquim de Fiore i la Reforma Florense, sota la direcció del cèlebre professor Pedro de Letúria. El mateix any obtingué el diploma d'arxiver i paleògraf en una escola de paleografia i diplomàtica del Vaticà. Havent retornat a Roma l'any 1950, exercí el càrrec de professor primer a l'Escolania i després, durant 40 anys, fou el professor d'Història i de Patrística al clergat del monestir de Montserrat. Paral·lelament, no solament aquests 40 anys es va dedicar a l'ensenyament, això segurament que era una part molt mínima del seu temps, paral·lelament es dedicà també intensament a la recerca històrica i d'una manera especial a partir de les seves llargues estances, primer al monestir del Miracle i posteriorment a Andorra amb residència a les Escaldes en Gorga. L'any 1974 adquirí també el títol civil de llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona. Si és magnífica la preparació i formació, especialment en història, com veiem que ell assolí, avui no parlaríem d'ell com un eminent i prolífic historiador, si no fos que, per la seva part, ho hagués completat i perfeccionat amb una dedicació intensa i apassionada a la recerca històrica i amb unes dots, també, de la seva personalitat. És a dir, si ell no hagués tingut d'ell mateix aquesta entrega a la investigació i no hagués sigut una persona que hagués tingut el geni de poder aprofundir en la història, no parlaríem avui d'ell. El món intel·lectual li reconegué la seva gran labor realitzada en la història. Al llarg dels seus anys de vida
fou membre de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. El 1974 fou distingit amb el títol de membre corresponent de la secció històrica arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. El Departament d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona el nomenà col·laborador científic seu. L'any 1977, el bisbat d'Urgell el constituí president de la Societat Cultural Urgellitana. L'any 1991, la Fundació Jaume I li atorgà el Premi d'Honor. També les entitats andorranes li han reconegut la seva gran tasca feta a favor d'Andorra. El Cercle de les Arts i de les Lletres, en la vetllada de la nit literària andorrana de 1992, l'honorà en el reconeixement de la seva persona i de la seva labor. Posteriorment, el 5 d'agost de... aquí em posa del 2002, abans ho dic 2001, no sé quina és la data bona. Les entitats culturals andorranes li concediren el primer Premi Àgora Cultural que li fou lliurat al monestir de Montserrat per una nombrosa delegació de dites entitats, tal com la presidenta ens ha explicat. I encara, la seva personalitat fou especialment honorada i reconeguda per la dedicació de tres miscel·lànies preparades per les entitats o institucions a les quals ell s'havia implicat intensament en l'estudi i la recerca històrica. Andorra, el Cercle de les Arts i de les Lletres d'Andorra, que és l'editor de Quaderns Andorrans, i el bisbat d'Urgell. Retirat ja per la malaltia, el darrer any de la seva vida al monestir de Montserrat, moria el 8 de juny, festa de la Pentecosta de l'any 2003. Fou enterrat al cementiri de l'Avenir. Que descansi en pau. Feta aquesta presentació, encara que està bastant detallada, ara hem de passar a la seva extensa obra. No podem aquí ressenyar la seva extensa obra. En les miscel·lànies que li han dedicat s'esmenten tots els títols dels seus treballs, però a manera de resum o síntesi direm únicament que ell dirigí principalment la seva recerca històrica en tres direccions: Montserrat, Bisbat d'Urgell i Andorra. Hem de notar que en aquesta presentació de la seva obra parlarem gairebé només de la seva labor històrica, però no hem d'oblidar que en la seva publicació de tantes col·leccions de documents Cebrià Baralt excel·lí també com un bon paleògraf, és a dir, un bon lector i intèrpret dels documents antics, és a dir, jo vull dir que és un gran historiador, però també hem de fer ressaltar que és un gran paleògraf. Com a estudi notable de Montserrat és l'edició que feu de les obres completes de l'abat Garcies de Cisneros amb el títol García Jiménez de Cisneros, obres completes, dos volums, Abadia de Montserrat, 1965. La investigació de la història del bisbat d'Urgell la publicà a l'anuari per ell fundat 1978, Urgèlia, on inclou i presenta els seus principals treballs, publicació que ell dirigí i cuidà fins al número 14
inclusivament. En aquest anuari, per ell tan apreciat i treballat, feu la publicació dels nostres pergamins i documents de l'Arxiu Capitular d'Urgell, fins al segle XIII. Són uns 2.500 documents editats per ell. També hi publicà nombrosos estudis històrics sobre el bisbat d'Urgell, una bona selecció dels quals figura a la miscel·lània i Església i Bisbat d'Urgell, la Seu d'Urgell, 2003. L'obra de Cebrià Braut sobre el doble. Aquí ens centrarem d'una manera especial. La seva activitat com a historiador del doble la trobem principalment en la direcció dels volums de la Monumenta Andorrana. Primer va començar dirigint aquesta col·lecció, en la direcció dels quaderns d'estudis andorrans, en els quals ell també hi participà escrivint uns valuosos articles de la història d'Andorra, i finalment en la publicació dels dos volums del Cartoral d'Andorra. La col·lecció Monument Andorrana fou iniciada l'any 1965 i tingué per objecte la publicació de monografies sobre Andorra, la majoria de les quals versen sobre la legislació i les institucions andorranes. Cebrià Braut n'era l'assessor i director de la seva correcta edició. S'hi publicà obres importants referent al dret i a l'administració pública d'Andorra. Així s'inicia aquesta col·lecció l'any 1965 amb una edició segona de la Cotum d'Andorra de J. Brutails. La primera edició d'aquesta obra clàssica fou feta a París el 1904, però com que ja era difícil de trobar i aquí a Andorra era molt necessària de tenir-la, Cebrià Braut es va preocupar que es fes aquesta edició. També Ricard Fiter Vilajoana publicà dos volums sobre el dret administratiu andorrà. I al volum 7è figura l'obra de Nemesi Marquès, Lleis i resolucions dels coprínceps i dels seus delegats, 1900-1979, editada l'any 1980. Però què fa als quaderns d'estudis andorrans, revista per ell fundada? A part de la direcció de la publicació, ell hagué de cercar els col·laboradors per a publicar-hi estudis diversos sobre Andorra. Així veiem com la part artística de les esglésies de la vall fou confiada a Pere Cantur, i el mateix Baral publicà d'un a tres articles en cada un dels 7 volums. Cada volum ell té de 2 a 3 articles. Tots ells d'una gran vàlua. Remarcarem entre els seus articles, com una magnífica aportació a la història general d'Andorra, les visites pastorals d'Andorra en els segles XVI-XVIII, en 2 articles. Els privilegis atorgats pels bisbes d'Urgell a les valls d'Andorra, segles XIII-XVIII, un recull de privilegis que diversos bisbes al llarg dels segles concediren a les valls d'Andorra. Lleis referents a les valls d'Andorra promulgades pels coprínceps episcopals durant els segles XVII-XIX. Aquest recull vol ser una continuació
i complement de l'article anterior dels privilegis. I encara, pergamins de l'arxiu capitular de la Seu d'Urgell referents a la Vall d'Andorra, segles 10-13. És l'edició de 50 pergamins que més endavant, junt amb molts d'altres, inclogué també el cartoral segon. L'obra, però, principal de Cebrià Baraut sobre Andorra és la publicació dels dos cartularis. Cartulari de la Vall d'Andorra, segles 9-13, Andorra 1988, i cartulari de la Vall d'Andorra, segles 10-13, Andorra 1990. El primer volum edita 142 documents i el segon 98. La introducció al primer volum sustenta la seva teoria de l'evolució política de la senyoria d'Andorra des dels orígens fins als pareatges, segles 9-13. Article que més tard, amb algun complement, torna a editar a Urgèlia 11 i que també fou recollit a la miscel·lània que li dedicà l'Església d'Urgell, el Bisbat d'Urgell. Des dels inicis dels seus anys d'investigació històrica, sempre tingué un interès especial en l'estudi dels orígens i de la senyoria d'Andorra i de la seva evolució política, fins a arribar a la fixació d'un estatus polític dels pareatges que, en definitiva, ha donat la independència del Principat. No oblidem que Cebrià Baraut és fill del Vilar de Cabó, la vall on els caboets tingueren un primer i molt important protagonisme dins les valls d'Andorra. Per aquest motiu, sempre ha portat al cor l'estudi del tema històric d'Andorra. Com va treballar Cebrià Baraut aquest tema dels orígens i de l'evolució de la senyoria d'Andorra? No ho tingué fàcil, no va ser un treball, concorrent. Per això fou un procés llarg i va dedicar molts anys. I ara explicaré per què va ser un procés llarg. Primer, hagué de reunir i aplegar els pergamins de l'arxiu capitular d'Urgell referents al tema d'Andorra, que ell volia estudiar. Primer va haver de fer el recull. Però cal tenir present que tot el fons dels pergamins de l'arxiu capitular durant la Guerra Civil fou dipositat a la Biblioteca de Catalunya com a mesura de seguretat. Passada la guerra, els pergamins, sí, retornaren a l'arxiu capitular i formaren un únic fons, ordenat únicament pel criteri cronològic. En aquesta situació, Cebrià Baraut revisà tots els pergamins d'aquest període que ell volia estudiar i crear expressament dos fons nous a l'arxiu. L'un ell anomenà Andorra i l'altre Caboet Castelló. Per a fer aquesta classificació li fou d'una gran utilitat una inscripció que la major part dels pergamins porten al seu dors, un indicatiu del tema del pergamí, com pot ser, per exemple, Andorra, Castellbó, etc. Aquestes inscripcions al dors dels pergamins és possible que fins i tot molt probable que fossin degudes al prevere andorrà mossèn Joaquim Areny de Plandull. Una vegada hagué aplegat
tots els pergamins que li podien interessar i haver fet aquests dos i creat aquests dos fons arxivístics, hagué de fer-ne la transcripció dels textos. I a la vista dels textos en feu el pertinent estudi i entregué les corresponents conclusions. Per tant, no va ser un treball d'un any ni de dos. I finalment, publicar aquest estudi amb una introducció seguit de la edició de tots els pergamins que hi ha plegats. Tingué un interès especial en la publicació dels textos dels documents, perquè els historiadors posteriors poguessin comprovar que el seu estudi i la seva teoria sobre els orígens i l'evolució de la senyoria d'Andorra quedava plenament reflectida i provada als documents per ell editats. És a dir, no va voler fer l'estudi d'aquests documents per ell aplegats i després escriure l'article dels orígens de la senyoria. Sí que va escriure l'article, però a continuació la transcripció de tots els pergamins que ell havia aplegat. El seu rigor científic, per això ara podem parlar també d'una nota seva, que és el seu rigor científic. Com podem comprovar, l'obra de Cebrià Baralt és molt extensa, però si la llegim i ens endinsem en ella, ens adonem que està sempre bastida i composada amb un autèntic rigor científic, sospesada i valorada la força dels arguments abans de treure les seves conclusions. I després, en els seus treballs, deixava sempre ben clar allò que per a ell eren fets certs i provats, distingint-los d'aquells altres que els mantenia només com una simple hipòtesi. Tal manera de procedir crec que és la que caracteritza i manifesta les verdaderes qualitats d'un bon historiador. Per altra banda, també vaig poder observar en ell una fidelitat i lleialtat en saber acceptar sempre la veritat històrica d'uns arguments solvents i insolvents, encara que fossin presentats per algun autor que precisament no compartís totes les seves teories i hipòtesis. És a dir, ell sabia reconèixer també si algú presentava algun argument que era de pes i ho sabia reconèixer. Això no, com si diguéssim, no se situava en la història enfront d'hipòtesis, jo faig aquesta hipòtesi i tu fas aquesta altra. Si ell veia que el que li deien tenia pes, ho reconeixia. I quant a la preparació i presentació dels seus articles, per tal de ser editats, no cal dir que era molt curós, i que sempre revisava els documents abans que no fossin lliurats a l'impremta. El seu caràcter i la seva persona, poques paraules. Tots els qui el vareu conèixer, alguns sí que el vareu conèixer, i vareu tenir algun contacte amb ell, convindreu amb mi que era una persona molt tranquil·la, amb un caràcter afable i una bonhomia, somrient en el tracte amb l'altra gent. Era, per altra banda, una persona molt reflexiva i ben concentrada en els moments de treball i de la seva intimitat. L'adornaven també dues virtuts ben arrelades en ell. Era extremadament senzill, sense voler envanir-se ni passar al davant dels altres. També era molt servicial,
no es nega mai a prestar un servei sempre que estigués al seu abast i li fos requerit. Crec que aquestes dades i aquestes pinzellades que us he dit sobre la seva persona contribuiran a celebrar com cal el centenari del naixement d'una persona que fou un bon monjo benedictí i també un eminent historiador d'Andorra. I per acabar, vull fer amb un sonet que li va dedicar l'any 2005 mossèn Manuel Pau i Casanovas. Sabeu que mossèn Manuel Pau va estar també vicari d'Andorra, va ser el qui em va precedir, és a dir, jo vaig anar a darrere d'ell i ell també va conèixer perfectament el padre Sergià Baraut i no solament el va conèixer ja d'Andorra, sinó que l'hem anat coneguent a tots els anys. I ell em fa aquest petit i bonic sonet d'ell que realment el descriu amb la seva persona de historiador, de científic i també amb la seva, amb el seu caràcter. D'on us venia aquella senzillesa i aquell somriure sense afectació i aquell sempre escoltar amb atenció i el dolç parlar ungit de saviesa? En quina escola l'havíeu apresa tanta ciència, amb justa erudició? Primer, a la llar del Vilar de Cabó, on, o bany de goig de la vostra infantesa. Després, des de l'altivo Montserrat, on fèreu niu el vostre vol salsat, amb tot l'aprés a l'ombra de Maria. Història us agradava i poesia. D'arxius traguereu important llegat. Bisbat d'Urgell, que Déu ho sap i ho sap. Si algú desitja fer alguna pregunta o algun comentari, doncs és el moment apropiat. Passarem. Moltes gràcies, heu sigut molt exhaustius i bé, ha sigut una molt bona manera de recordar el pare Sabrià. Una pregunta? Sí. Aprofitarem. Sí. Com mencionat una marca darrere el dors dels documents, dels pergamins, feta pel Joaquim Benet Plandolí. Si podria parlar una mica més extens, perquè això és com una mica... Bueno, però és una sorpresa, no? Sí. Com havia ell accedit a aquests documents? O sigui, a darrere dels pergamins hi acostuma bé les inscripcions que es fan moltes vegades del mateix temps. Ja es veu, és lletra del mateix temps. Després n'hi acostuma bé d'inscripcions que són de temps posteriors, però són de temps històrics. Però allà al marge, al marge esquerre i esquinat, amb lletra que ja és moderna, vull dir, la tinta ja és tinta del segle XX o del segle XIX, hi ha la majoria, no és que siguin tots, però potser de tots els pergamins que tenim a l'arxiu, no ho sé, potser un 90% sí que hi és, hi ha
un simple guion que a vegades posa el bisbe Abril, a vegades normalment posa els pobles, posa Andorra, o posarà això, una simple. Llavors, això, clar, s'ha anat investigant d'on pot haver sortit això. Però resulta que aquest rei de Plandolí va fer, també això ho suposem, va fer la transcripció dels pergamins i la conservem. És transcripció manuscrita, escrita a mà. Potser d'aquestes transcripcions, no ho sé, perquè no estan comptades, potser n'hi ha 2.000 o 3.000, no ho sé, estan en caps. I aquestes transcripcions sempre han dit que era Fons Plandolit. El Baraut, o sigui, moltes vegades em demanava porta del Fons Plandolit que mirarem a veure si aquest pergamí, si ell la transcriu, perquè a vegades es trobava el Baraut que faltava algun pergamí. I en canvi el Fons Plandolit hi era. I per lo tant, o sigui, sempre havien dit que era del Fons Plandolit. Això ja el Barat ja ho sabia, o que segurament que ja ho havien transmès d'altres arxivers. I bueno, llavors, mirant una mica la lletra d'aquestes transcripcions, 2 o 3.000 que n'hi ha, amb aquesta lletra que hi va darrere, sembla que s'assembla una mica. Fa de mal fer perquè no és el mateix tipus de lletra. La transcripció dels pergamins és, vull dir, amb lletra, vull dir, cursiva, i en canvi la dels pergamins acostuma a ser amb lletra més acurada, com si volgués ser d'impremta. Però sembla que s'assembla. Llavors, per altra banda, i això ens consta, que hi va haver un Plandolit que primer, o sigui, era un Plandolit, primer va entrar a Montserrat i després, al cap d'un temps, va sortir i va quedar prevere. Va estar un temps per Barcelona, però va estar també aquí i va morir a la Seu, que tenim la data de defunció i això. Llavors, vull dir, les deduccions no podem dir, no podem afirmar, perquè això seria el que dèiem, si no ho saps ben bé, no ho diguis. Però jo diria que és probabilíssim que si aquelles transcripcions deien que eren del Plandolit i en va fer tantes, i que, bueno, que la lletra als pergamins al darrere també podia ser seu. Això és la hipòtesi. Aquest Plandolit de quina lletra? No sé si ara no recordo, però potser va morir l'any 1915. Ell és nascut al final, l'últim terç o això, o la meitat del segle XIX. No sé, això. No sé si és la darrera Urgèlia o l'anterior, en un article meu, jo aquesta hipòtesi en nota la poso.
si permet, us encarrego moltíssimes gràcies per escoltar-lo. Tinc el raig que recordo el pare Sabrià, perquè el papa que era creient, dintre de tot el seu erudita, la senzillesa que havia oficiat missa, i ara marreca, a l'Iqués i Bascalmes. Me'n recordo que, o sigui, quan tocava el pare Sabrià, doncs... Sí, sí, ell, vull dir, s'havia de prestar serveis, o sigui, dominicals, doncs també em va prestar força el Canillo i la Massana. Hi va haver una època que aquí d'hora doncs, els capellans doncs, li demanaven que els donés un cop de mà. Sí. Moltes gràcies. Bona nit. Una pregunta me la faig a mi mateix, no? I és com és que sou tan poca gent aquí? Siguem que parlem del padre Sergi Amaral, no? I estem en dona. M'he quedat una mica sorprès que es posin per poca gent, no? Aquesta és una pregunta que em faig cap a mi, perquè els que som aquí hi som, no? I la segona pregunta és que moltes vegades oblidem que moltes persones com el pare Sergi Amaral i altres científics i coses d'aquestes, que darrere d'ells, a veure, no sé si m'explicaré bé, el pare Sergi Amaral seria el mateix sense Déu? O sigui, sé. Per això, igual que ell, altres persones, no? I moltes vegades oblidem això, de que sense Déu el pare Sergi Amaral no seria el pare Sergi Amaral. Sí, vull dir, sobretot per la seva dedicació, senzillesa, perquè, esclar, ell també tenia la seva formació, o sigui, com a monjo, i per tant, ell ho feia també en aquest sentit ultraïst. Bueno, un agraïment final, no se'n benigne, per aquesta xerrada, per transmetre'ns i ser el continuador d'aquesta labor que va fer el pare Sabrià Barau, que d'alguna manera ens explique doncs, d'una manera fefaent i realment fiable doncs, part de la nostra història. Com que agraeixo aquesta i realment sí, perdona amb el que he dit ara, quina llàstima que siguem tan poca gent, però almenys el que estem aquí som estem interessats de veritat i ho apreciem profundament, que no totes les conferències tothom que hi va i està igual d'interessat. Gràcies, mossèn. Gràcies, bon vespre i gràcies, mossèn Benigne, per aquesta exposició. Només volia fer un punt que vam viure, potser mossèn Ramon Carrillo ho podria parlar, però ho dic jo, el dia que vam fer el funeral a la Gia de Montserrat, quan després vam anar en comitiva cap al cimitir, a la fossa, quan ja hi havia l'autobús fer entre dins, mossèn Ramon va agafar el llibre de Meritxell, que va ser l'últim, que havia encarregat ell, que el va fer el pare Sabrià, sí, que va fer. Va tirar damunt de la el va posar sobre el fèretre, eh? I allà amb una emoció que tots vam, ens va fer un calfred, allà va quedar la mare de Meritxell amb el pare Sabrià. Va ser un acte molt emotiu, va ser un detall, un sant Ramon, un bonic. El fet, i a més, era el darrer llibre que ell... Sí, sí. Que ell va escriure. Que havia editat sí. Té poc temps. I el darrer article el devia fer sobre Sant Rengol. Sí, el darrer gràcies. Article a Urgèlia, sí, és Sant Rengol. Que va ser també un article molt ben fet, eh? I que també hi havia molt treball a fer-lo bé. Okay.
d'ahir o de tot el país. Avui, crec que també hem de dir-ho bé dalt, Andorra pot estar molt agraïda al pare Sabrià Manaut i Viols, que era de prop, de Cabó, sempre també vinculat a Andorra, però que hagués pogut investigar moltes altres coses, no? I haguéssim pogut enviar, jo què sé, hi havia un home que dominava l'alemany, dominava l'italià, havia estat, com s'ha dit, de jove, acollit a la guerra, però en aquests grans monestirs d'Alemanya. I jo crec que hem d'agrair també la generositat. També els que investiguen podrien investigar, no sé, coses que a vegades els podrien fer enormement més famosos, diguem-ho així, i ell ha volgut investigar aquests fons que l'han fet famós per nosaltres i que és molt important per la història del país, molt important, i del bisbat. Però jo crec que per Andorra, avui som aquí per posar en relleu tot el que el pare Baraut ha fet per la nostra història del Principat, sempre vinculada, lògicament, també a la mitra d'Urgell i a tantes altres realitats. Però, diguem-ne, posar en relleu l'agraïment que el país hem de tenir per aquesta persona i que a motiu del seu centenari, doncs també jo penso que també estem contents, la ministra està aquí amb nosaltres, que el país ja ha fet també Camilles, va fer un acte, s'ha fet a Cabó un acte, s'ha fet el bisbat, volem tenir continuïtat, com ens deia la presidenta, amb algunes altres realitats, potser una exposició, però de fons aquest agraïment, perquè va investigar-ho i gràcies a ell, que va fer un gran sol, i no ho diem perquè està present, també gràcies a mossèn Benic de Marquès, que li ha donat continuïtat, i a tots els que treballen amb aquesta magnífica revista que és Urgèlia, que ha anat donant tot i posant al servei dels coneixedors, tot i transcrivint, perquè és molt important això, doncs també agraïment al mossèn Benic de Marquès des d'Andorra per tot el que també es va fent, s'està fent, demanant que Déu li doni molts anys de vida i de ganes de treballar com ara, i que no vulgui cobrar gaire com ara, perquè si ja el puguem tenir-lo. Moltes gràcies, Marina, perquè sí, perquè has estimat molt el pare Sabrià Baraut i li has donat aquesta continuïtat que també és importantíssima, i jo també, doncs, el país, la ministra, com jo mateix, el representem avui les autoritats aquí, doncs volem dir-ho, l'agraïment que aquest principat té una figura clau per la seva historiografia, perquè podríem ser molt, tenir molt, però tenir un terrat i no valeix. Tant, moltes gràcies. Jo respecte el que deies per visar, sempre hem pensat que la Societat Andorrana de Ciències, a més dels actes, és molt important després poder-ho publicar, que tothom hi pugui accedir. Per tant, a l'acte d'avui segur que hi havia gent que tenia ganes de venir i no ha pogut venir per raons diverses, però que després es llegiran el llibre. Si no troben el llibre, es llegiran la versió digital, electrònica, penjada a internet, i per tant no s'acaba amb una sola vegada, té molta més continuïtat. Per tant, no perdem esperança que hi ha molts més interessats i més gent que havien vingut a homenatjar el pare Sabrià, però que de vegades les raons particulars de cadascú... La nit literària, digues, potser que la nit literària, sí. Jo no sé si arrelem res, però jo em sembla que és per mi, no? Sí. A la nit literària també s'hi farà un homenatge, això serà el dia... El primer dijous. I per tant, doncs, tenim tot un any encara. Sí, però vull dir que hi ha un... O sigui, del maig d'aquest any fins al maig de l'any que ve, encara, doncs, es faran molts més actes i segur que, doncs, el qui no ha pogut venir aquí avui, doncs, alguns van venir la setmana passada al Tartet, que es va fer també un acte que mossèn Benigna també va explicar, doncs, aspectes de la trajectòria de Pare Sabrià. Per tant,
és molt més ampli del que d'un sol dia, no? No podem valorar-ho amb un sol. Bueno, moltes gràcies per la conferència. La veritat és que una persona que jo l'havia viscut seria de més, bueno, era molt petitona quan es va morir, però pues, que és veritat que ha estat a la ment de tots i avui, com molt bé han dit, ha sigut una ocasió molt especial de poder-lo recordar. Nosaltres des de l'Arxiu Nacional, el dia 26 d'octubre, fem una taula rodona a la Marga Rossell on hi haurà diferents historiadors de diferents àmbits i diferents associacions on vindran a explicar una mica també sobre la vida i l'història i sobre la recerca que he fet al pare de Sergi Barau. I després ja perdem una exposició que també s'està preparant des de l'arxiu, el que va ser que l'exposició sí que encara no tenim una ubicació molt concreta, però que properament està esperada, és a dir, que tothom estarà convidat també a poder pues, commemorar entre tots aquests actes que es faran en commemoració del centenari del naixement del pare Sergi Barau. Moltes gràcies. Una mica família, però aquest Pisa, no et desaminis Pisa, no, pensa, ui, els que anem amb aquestes coses, o havíem anat a aquestes coses, perquè jo no tinc temps, però a Barcelona, que té tants milions d'habitants, ho sabeu, ho sabeu, quins són aficionats, que els actes avui culturals costa molt, hi ha molta oferta, i costa, però s'han de fer, perquè els actes estan per sobre dels assistents. Fins i tot hi ha molts llocs que no filmen els assistents expressament. Tu l'estàs fent, però no, perquè si no ho veu. I a canvi, sembla que hi havia una multitud, perquè el que importa és que es faci l'acte, que aquell que els mitjans de comunicació, com avui també ningú a la televisió, se'n faci amb la sort, no? Jo estic molt content perquè, com deia la ministra, amb més actes que ja anunciava ella. Si volgués fer la ressenya, ja he fet potser 6 coses el dia d'aquella presentació dels quaderns en juny de l'últim quadern, ja va ser també una menció important al pare Barau, no? I després al Vilar de Cabó, al seu poble, vam fer un acte molt emotiu, va venir tot el poble, tot el poble i més, diguem-ne, que hi era el pare Abat de Montserrat, i també va ser bonic amb la jornada a Organyà, que també vam tenir el dia de les homilies. També la figura del pare Barau va ser present, no? I aquestes altres s'aniran venint, no? Ja han quedat obert, no? Sí, per tant, enhorabona i agrair sobretot l'obra que ens queda per poder estudiar els nostres orígens. Bé, doncs, si us sembla bé, donarem per acabat aquest acte d'avui. Avui també teníem família del pare Barau, aquí. Espera. El Vilar de Cabó també, i nascut el mateix any, i quan érem petits es tiraven pedres per la plaça del Vilar, s'empaitaven, i dic, per cert, que jo soc Barau, però són dues vegades Barau. Barau, Barau. Molt bé.